los delfines viven al mar y a sus océanos. Dins mouen la cua de dalt a baix. Tenen aletes per girar a la dreta o a l'esquerra. L'aleta de l'esquena serveix per fer equilibri. Surten a la superfície a respirar. L'espiracle els serveix per treure l'aire brut. Van ràpidament, però en comptes d'anar solets, van en grup. Els hi agrada fer tombarelles, saltar i jugar. No dormen. Pugen a la superfície, deixen a l'espiracle, tanquen un ull i l'altre se'l deixen obert perquè no vingui ningú a taura i se'l mengi de cop.